Restaurant en faríem això, però aquí estem en un taller, tenim aquí la maquinària grossa per fotre-li candela al foc. A mi em fot una por, aquestes... Sí, a mi també, perquè és la primera vegada que la faig servir. Sí, ja t'apanyarà. Sí, motxero. I això què barreja? Quins gasos són? No t'ho sé dir, no ho sé. Hòstia, Eloi, tio, no pots dir aquesta poca seguretat perquè espantes el públic. La mare que em va parir. Vale, Arnau, I no es fondrà, això? hem de vigilar, Sí, perquè aquest té molta mala lluna, Sento, Seguretat. Vols aguantar-ho, tu? Sí, home, clar, coi. Aguanta, va. Aguantes, No sé, en sèrio, no sé quina temperatura hem de marcar perquè agradi, Bueno, ho provem. Ho proves i si no ho tornem a fer, vale? L'únic que no té gaire inèrcia. No, res, per això mateix. És que tècnic sóc. Ets un crac, O sigui que tu que has volgut aquest. Vale, va. Ara poder sí, Ara sí? Vale. Olé! Tio!